L'illa del tresor, de Robert L. Stevenson, editat per Barcanova. Ja que l'Isandat Trelawney i el Dr. Livesey m'han demanat que posi per escrit tots els detalls referents a l'illa del tresor, de principi a fi, sense amagar res més que la situació de l'illa, perquè encara no ha estat retirat tot el tresor, agafo la ploma l'any 17. I retorno al temps en què el meu pare era el propietari de la posada del Mirall Benbow, i el vell morer mariner, amb la cara marcada per una estocada, va venir a hostatjar-se a casa nostra. El recordo com si fos ahir, quan va arribar a la porta de la posada amb el pas lent i feixuc, traginant un carretó de mà amb el seu cofre de bord. Un home alt, fort, gros, de pell torrada, amb una cua que li queia sobre les espatlles de la seva bruta casaca blava. Les mans resseques i plenes de cicatrius, amb les ungles negres i trencades. I la marca del sabre, d'un blanc brut i morderenc, que li creuava la galta. El recordo contemplant la cala mentre xiulava, fins que va començar aquella antiga cançó marinera que més tard cantaria tan sovint amb una veu forta i cascada, que semblava haver-se ficat i trencat les barres del cabestrant. 15 homes al cofre de la mort, ha, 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 i una ampolla de rom. Aleshores, va donar un cop a la porta i quan va aparèixer el meu pare, va demanar barroerament un got de rom, que es va beure lentament, assaborint-lo com un expert, mentre continuava mirant els penya-segats. Una cala accessible, va dir finalment, i una taverna ben situada. Gaire gent, company? El meu pare li va dir que ben poca, malauradament. Doncs aleshores, va dir ell, aquesta serà la meva cabina. Soc un home senzill, no necessito més que rom, cansalada i ous. I aquest sortint d'allà dalt per veure els vaixells. Que com em dic? Digueu-me capità. Ah, ja veig que espereu. Teniu. I va llançar 3 o 4 monedes d'or a terra. Ja m'avisareu quan me les hagi gastat, va dir amb fermesa el capità. I realment, malgrat les seves robes deteriorades i la seva parla vulgar, no tenia l'aspecte d'un ximple mariner, sinó que semblava un oficial acostumat a ser obeït.